Benvinguts a la segona part del nostre vídeo sobre els escàndols de la dgaia. Si no heu vist la primera part, octubre.cat/dgaia. Avui explicarem com Esquerra, el PSC i els Comuns han intentat tapar l'informe de la sindicatura que demostra que la dgaia ha adjudicat milions d'euros de manera il·legal. Esquerra, fins i tot, ha acusat la sindicatura de fer el joc a l'extrema dreta. Comencem! El tema ha passat molt desapercebut als mitjans, però a Octubre creiem que és molt important que això se sàpiga. Per entendre bé l'escàndol, el primer que farem és veure com funciona la Sindicatura de Comptes. La Sindicatura de Comptes és un ens públic que s'encarrega de fiscalitzar si el govern, ajuntaments i consorcis gestionen correctament els diners públics. La Sindicatura té 7 membres, que elaboren entre uns 30 i 40 informes l'any. La Sindicatura no depèn del govern, sinó del Parlament. Per entendre'ns, el govern de la Generalitat no pot nomenar ni destituir síndics, encara que els informes de la sindicatura no els agradin. La cosa funciona així. Un síndic elabora un informe i quan el té enllestit l'envia al Parlament. Al Parlament hi ha una comissió específica que s'encarrega de tractar els informes de la sindicatura, la Comissió de la Sindicatura de Comptes. Quan arriba un informe de la sindicatura al Parlament, es convoca una sessió de la comissió i el síndic li explica als diputats de tots els partits quines són les irregularitats que ha trobat i, el més important, quines són les seves recomanacions per tal de corregir les irregularitats. Després de l'explicació del síndic, cada un dels partits diu la seva i s'acaba la sessió. Després d'això, cada un dels partits fa una proposta de resolució, les voten i les envien al govern per tal que apliqui les recomanacions de la sindicatura. Gairebé sempre tots els partits voten a favor d'aquestes recomanacions de la sindicatura, però en el cas de l'informe de la dgaia això no va passar. Atenció! L'informe de la dgaia el va fer la síndica Maria Àngels Cabassers. L'informe analitza les contractacions de la dgaia del servei d'acollida a menors i joves extutelats. Segons l'informe, la dgaia va contractar de manera irregular centenars de milions d'euros a fundacions del tercer sector saltant-se la llei de contractes. Per entendre la magnitud del tema, entre 2016 i 2020, la dgaia va atorgar 788 milions d'euros a fundacions privades, moltes d'elles amb estretes connexions amb Esquerra, que era el partit que controlava la dgaia. Doncs bé, el 21 de novembre de 2024, la síndica va presentar l'informe a la Comissió de la Sindicatura del Parlament. La síndica Cabassers va fer un resum molt contundent davant els diputats. Com a marc general diríem que hi ha hagut manca de rigor del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. En quins àmbits? En la configuració i en la formalització de la durada de la contractació dels serveis, en la previsió dels serveis i en el còmput dels imports de la despesa que contenia dades incorrectes. La dgaia va contractar 154 centres pel procediment d'emergència, sense que hi haguessin els motius recollits en les lleis de contractes per fer-ho. El 2018, de 181 contractes, en 112 no es va signar cap document de pròrroga i va haver una alteració significativa dels contractes originals. Tot això té efectes jurídics clars i contundents, com hauran pogut veure. Per tant, la conseqüència jurídica és que les prestacions que s'haguessin continuat portant a terme no tindrien empara legal en cap acte o negoci jurídic. És un acte administratiu nul, perquè les entitats que prestaven serveis de la xarxa de serveis socials d'atenció pública en el moment d'entrada en vigor, és a dir, de la seva acreditació, de la seva adaptació 9 i 40, no ho feien en virtut de cap contracte o instrument jurídic vigent. Bé, fins aquí la meva intervenció i espero els seus comentaris, les seves preguntes, etc. Després d'aquesta intervenció, tocava el torn als diputats. Junts va dir que demanarien que s'apliquessin les recomanacions de la sindicatura. Un cop llegit el document, posa de manifest anomalies molt importants a nivell de contractes. Hi ha fets molt rellevants que constaten un incompliment de la llei de contractes. No hi havia estudis de costos que ens acreditessin el preu del valor del mercat. I si anem a la part de les subvencions, que també es feien coses malament, en aquest cas no existia un pla estratègic de subvencions i es dedicaven a signar el document, sense preguntar res més, amb milions d'euros sense justificació del procediment que s'havia de seguir, posant de manifest no només aquesta mala gestió per part de la dgaia, sinó també per part de la Conselleria.
cal que es segueixin les recomanacions fetes amb la sindicatura, els estudis necessaris. Moltíssimes gràcies. La diputada de la CUP també. Aquestes formes de contractació ja eren el que popularment es considera adjudicació a dit, contractes de negociats sense publicitat, és a dir, que en molts casos tot el que envolta aquest tipus de serveis no s'ha fet de les formes de més transparència necessàries i per tant venim d'anys i anys i anys de manques de rigor en diferents formalitats. I aquest tipus de contractes que ara mencionaven han estat qüestionats, no ja per nosaltres, que entenc que no sigui molt interessant d'escoltar, però per exemple també per la Unió Europea, per el que suposen en termes de lliure concurrència. I avui s'han presentat qüestions de màxima gravetat, com és aquesta formalització de contractes de pròrroga, de que molts contractes ja no estiguessin vigents. Això porta a una situació d'encara més possible desemparament. Esperem que en aquest nou període es facin cas a les recomanacions. I la diputada del PSC també. El nostre grup parlamentari, per tant, està d'acord en que es tinguin en compte totes les observacions i recomanacions de la sindicatura. I la diputada dels Comuns va agrair el contingut de l'informe. Crec que l'informe situa els elements amb claredat i en qualsevol cas agrair el contingut del mateix. Però qui no estava d'acord amb l'informe de la sindicatura era Esquerra. Normal. Des de 2016 fins 2024, la dgaia va estar en mans d'Esquerra i, per tant, l'informe deixava molt mal lloc al partit. Per això, quan va tocar el torn d'Esquerra, la seva estratègia va ser dir que l'informe estava mal fet. Segons Esquerra, les irregularitats en la contractació tenien 3 motius que la sindicatura no havia tingut en compte. 1. L'arribada imprevisible de migrants sols. 2. L'article 155 i 3. La pandèmia. És cert, no?, que aquesta magnitud de contractes i pròrrogues que es van haver d'anar fent per circumstàncies d'aquest context que hem definit amb aquesta arribada inesperada i que no es podia preveure de joves migrants sols, acompanyat quan s'estava començant a estabilitzar una mica i poder-ho preveure en l'aplicació de l'article 155, que dificulta el que és la tramitació també dels expedients, i no n'hi ha prou amb això, sinó que també acaba venint una pandèmia. Per tant, és cert que aquest període que heu analitzat té una complexitat màxima. Però la maniobra no va colar i la síndica ja venia preparada per desmuntar aquestes excuses. Tot i que aquí hauria acabat la meva exposició, sí que vull fer una breu menció a les al·legacions que s'han presentat, cosa que no fem mai, però crec que mereix un determinat tractament. En primer lloc, dir que aquestes al·legacions exposen uns fets que no s'ajusten ni a la realitat ni a la normativa d'aplicació. La manca de pròrrogues formalitzades no circumscriu al 2017 o al 2018, sinó que és un fet recurrent, una forma de funcionar del departament. Manca de planificació i de gestió correcta. Res té a veure amb el context social, polític, econòmic o sanitari. Era la manera habitual, com he dit, de funcionar del departament. El departament en fa una interpretació errònia en les seves al·legacions i utilitza aquesta disposició transitòria per donar empara a la manca de formalització de les pròrrogues. Així, es va acabar el debat a la comissió sobre l'informe de la sindicatura sobre la dgaia. Ara la següent passa era que els partits fessin les seves propostes de resolució per dir-li al govern que apliqui les recomanacions de la sindicatura, per tal que les irregularitats no es repeteixin. Doncs bé, aquest 16 de gener de 2025 es va convocar la comissió de la sindicatura per votar les recomanacions de la sindicatura. Com era d'esperar, Esquerra no va presentar cap resolució, ja que al novembre va dir que estava en contra de l'informe. Però hi havia una novetat. Si al novembre el PSC i els Comuns estaven a favor de l'informe de la sindicatura, ara Esquerra els havia convençut perquè votessin en contra de les propostes dels altres partits i d'aquesta manera tombar les recomanacions de la sindicatura i tancar l'informe de Cabassers en un calaix. En veure això, el diputat de Junts, Jaume Giró, va protestar. Sí, president, jo volia expressar que Junts sí que mantindrem la proposta de resolució i també volia afegir que des del que jo entenc que és el noble ofici de la política em sembla bastant sorprenent la manca de coherència que avui es manifesta aquí, perquè es va donar suport en l'informe que va presentar la Sindicatura de Comptes sobre les conclusions de la fiscalització de la dgaia i, en canvi, avui
es retira aquesta proposta de resolució, és a dir, no s'és coherent amb les recomanacions que demanava la pròpia Sindicatura de Comptes. Insisteixo que em sembla sorprenent aquesta resolució que avui es planteja aquí de no seguir, perquè només estem parlant d'això, no seguir les recomanacions de la Sindicatura de Comptes en un tema tan sensible i on fa escasses setmanes estàvem tots d'acord. Però Esquerra no va canviar de parer. Al contrari, va passar a l'atac i va carregar directament contra la sindicatura. Atenció. Demano la paraula davant el posicionament d'aquesta proposta de resolució, el grup parlamentari d'Esquerra Republicana. No presentem la proposta de resolució subseqüent a l'informe i, de fet, votarem en contra de les propostes de resolució presentades. També és cert que hem demanat a altres grups que ens acompanyen en aquesta decisió perquè ho fem en base a que entenem que l'informe de la Sindicatura decideix ignorar el context en què la Generalitat treballava en el seu moment. L'informe entenem que no presenta una versió acurada de la realitat i, al nostre parer, contribueix a fer el joc a l'extrema dreta menystenint el dret fonamental d'acollida dels menors. Ho acabeu de sentir. Esquerra diu que la Sindicatura de Comptes contribueix a fer el joc a l'extrema dreta. Això és intolerable. A octubre ho tenim absolutament clar. Creiem en la necessitat de tenir un servei de protecció i acollida de menors i joves extutelats potent, ben finançat i que tingui les necessitats de tots els menors, independentment de la seva nacionalitat. Però hi ha 3 coses que no es poden tolerar. Primera, no es pot tolerar que els recursos disponibles es gestionin malament i milions d'euros cada any s'adjudiquin saltant-se la llei, com ha fet la dgaia tots aquests anys. Segona, no és tolerable que tots aquests milions d'euros adjudicats a dit vagin directament a empreses, unes empreses del tercer sector que són absolutament opaques i que, a més, tenen estretes relacions de portes giratòries amb Esquerra. Només un exemple. Segons la sindicatura, una de les fundacions que més contractes ha rebut és la Fundació Resilis. 80,4 milions d'euros només entre 2016 i 2020. Doncs bé, a Resilis hi treballen diversos membres d'Esquerra i ex-altíssims càrrecs de la dgaia nomenats per Esquerra. I ens preguntem, per què Esquerra té tanta por d'aquest informe de la sindicatura? Per què s'han unit amb el PSC i els comuns per enterrar l'informe de la sindicatura? Hi ha encara més coses que no sabem? Tercera i última qüestió. No és tolerable, sota cap concepte, que Esquerra tapi aquest escàndol dient que tothom que posi el tema sobre la taula fa el joc a l'extrema dreta. Suposem que si la sindicatura fa el joc a l'extrema dreta, Junts, que ha votat a favor de l'informe, també és extrema dreta, no? Llavors també és extrema dreta la CUP i tots els sindicats com la CNT i treballadors com en Roger que fa anys que denuncien aquestes irregularitats. Suposem que per Esquerra també deu ser extrema dreta l'oficina antifrau que està investigant aquestes irregularitats i també deu ser extrema dreta Octubre per explicar-ho. Doncs no, senyors. Fer servir l'extrema dreta com a espantall per amagar les irregularitats és el millor favor que se li pot fer a l'extrema dreta. I el que és pitjor, acusar tothom d'extrema dreta és la millor manera de fer que l'etiqueta extrema dreta no vulgui dir res. I per acabar, si de veritat els preocupessin els menors i joves extutelats, el que no haurien de fer és fer servir els recursos per engreixar fundacions opaques i portes giratòries. La setmana vinent, el dia 6 de febrer, hi ha una altra sessió de la Comissió de la Sindicatura de Comptes al Parlament. Estarem molt atents per veure què passa. De moment, com acabem de veure, Esquerra, PSC i Comuns han pactat i han aconseguit enterrar l'informe de la Sindicatura de Comptes sobre les irregularitats de la dgaia. Per sort, el que no poden evitar és que compartim aquest vídeo i que tothom vegi el que estan fent. Per això, si la informació que hem donat t'ha semblat útil, passa-la.